compromís que avui, el pròxim diumenge, juguem molt, ni més ni menys que 4 anys de govern, no només a l'Ajuntament, sinó que a més a la Generalitat. Jo recolze des d'ací i vos demano el vot per a Pablo Puig perquè crec que és la persona que millor pot representar aquesta sensació i aquesta necessitat de canvi que té la població. Representa una altra generació, una generació de joves i preparats, i crec que pot ser un immillorable alcalde per a la Font de Carròs. També, amb un altre Puig, en este cas Ximo, a la presidència de la Generalitat, serà possible que recobrem aquest servici mal tancat pel Partit Popular que és la Ràdio i Televisió Valenciana. Jo tinc molt d'afecte a la gent de la Font, he estat moltes voltes per les meves ocupacions com a comentarista, he tingut bons amics, i jo, per als amics i per als que no conec i per a tota la gent de la Font, us demano el vot el pròxim diumenge per a Pablo Puig, perquè estic segur que no vos arrepentireu. Anem!